mitjanit. Don, tocaven a la porta. Maria li va dir a Vicent, aclareix tu. Vicent va anar en una nit com aquella, que queia una olla de misericòrdia, trons i llacs. Hi havia moltes històries, moltes llegendes, no?, que es contaven, de pares a fills, de iaios a nets, i cada època de l'any se'n contaven unes. I quan venia l'època així pròxima a Tots Sants, abans o després, se'n contaven moltes. Els esquiladers són unes criatures que la senyora Sara Llorenç, l'autora del manuscrit, ubica allí a la partida de Sacos, que és just entre Callosa del Sarrià i Bolulla, en un lloc on hi ha molts avencs. Sabeu què és un avenc? Això sí, no? Ningú! Vale, això és l'èxit comú. Un avenc és com si diguérem una cova, però que en comptes d'endinsar-se horitzontalment, se'n va cap a les entranyes de la terra, en vertical. Avui dia la gent vol fer una festa i què fa? La fan a casa per molestar els veïns o la fan a la discoteca, però antigament la festa la feien les persones i la feien les persones que sabien tocar algun instrument. Jo encara he conegut un amic del meu iaio que li deien el tio Bamba perquè tocava la guitarra. I ell anava a un mas, que deies tu, Joan, anava a una caseta, muntava la festa i sol, així tocant la guitarra. Doncs mira, aquesta història va d'un dolçainer i un tabaleter. On estan? Una baralla? Parlem de por i... els diem i després fem alguna cosa amb aquest cas. Amb cert greix fus, com diu la gent, es fan ungüents e bruixes tornen. A la nit bornen, moltes apleguen, de Déu reneguen, un boc adoren, totes honoren la llur caverna que es diu Viterna. Mengen, beben, a pressa lleven, per l'aire volen, entren on volen sense obrir portes. Moltes han mortes, en foc cremades, sentenciades en bons processos per tals excessos. Que vosaltres diríeu, a este xic què li ha passat? Moltes gràcies, Joan Borja, Francesc Gilbert, els músics d'Altea. Ha sigut un plaer i moltes gràcies a tots per vindre. Bona nit i ara m'on anem cadascú per on siga, que ningú que se'n vagi soles, que fa...